He aconseguit la lletra aquesta del sap hiperxiològic. Que, enllà, més enllà de ser un text religiós, és un text molt poètic, aquí es demostra que Francesc Pujols, més enllà de la seva ciència, la seva religió i de la seva filosofia, era un poeta. A la tornada, diu: la pedra és un àngel que dorm a la terra, l'àngel una pedra que desperta al cel. No sé si llegir-vos-ho o repajar-vos-ho. Apagueu els ciris de l'altar i les llànties penjades a les naus dels temples que des de la terra naveguem pel cel. Naveguem pel cel com les naus pel mar, amb el llum encès, com si sempre fos de nit. La llum de la veritat il·lumina més que els ciris i les llànties enceses. Alcem-nos i apaguem les flames que han cremat cabdells de ble en muntanyes de cera i en riuades d'oli, però no temeu que Déu no és dintre els temples, sinó els temples dintre Déu. Els temples dintre Déu. La pedra és un àngel que dorm a la terra, l'àngel una pedra que desperta al cel. Pengem els graons de l'escala de la vida com qui salta dins el cub amb els peus morats pel mos de la barema i munyint amb els peus el raïm com les mans munyen les vaques i les cabres. Fem rajar escales avall al crit de la collita. Enviem un bes com qui envia l'esperit arrencant-se'l del cos i oferim el cor com qui s'arrenca el cor de l'esperit. Que l'altra vida no és com aquesta, que a més de ser tan trista ens l'hem de guanyar. Ens l'hem de guanyar. La pedra és un àngel que dorm a la terra, l'àngel una pedra que desperta al cel. Pugem a toc de trompeta, pugem a toc de trompeta, no per guanyar la glòria del cel, sinó per abastar-la amb les mans des de la terra, com si el cel fos l'arbre i la glòria, el fruit de la tardor de la vida madurant a la branca de la mort. Des del turó de l'home albirem més enllà de les muntanyes llunyanes del bé i del mal, com qui mira i escolta l'horitzó senyalat pel cant més llunyà dels galls que responen els uns als altres, els uns als altres. La pedra és un àngel que dorm a la terra, l'àngel una pedra que desperta al cel. Baixem del turó de l'home, muntanya avall, tocant la trompeta d'or i no de la trompeta, com qui baixa del Montseny, tocant el corn, el graó de les valls de les bèsties que corren i pasturen entre les plantes, anunciant-nos la veritat i la llibertat, com si amb l'or del so de la trompeta ens poguéssim entendre. Oh, bèstia, ànima germana, amiga, enemiga o esclava nostra, jo et dic, bèstia ets, home seràs, home seràs. Sí, la pedra és un àngel que dorm a la terra, l'àngel una pedra que desperta al cel. Ara aquí ja ho veurem. Baixem amb la veritat i la llibertat, com si cada mà portéssim una atxa encesa, com el so de l'or de la trompeta il·luminant les tenebres dels protozous que viuen a la sang dels homes i les bèsties, com els peixos dins de l'aigua, encenent el foc de la febre que crema la carn, que inflama el cap amb el desvari, quan el malalt vomita la realitat amb imatges com els aliments malpaïts que tornen a la boca, tornen
fons de les valls de les muntanyes fins on neixen les arrels com si fessin ressonar els filons d'or de les mines. Entre els arbres, les mates i les herbes que en les bardisses es barregen les unes amb les altres com el cant dels ocells, potser que canten tota l'hora per tal que escampant el so de la trompeta, així com el pagès escampa les llavors, el so de l'or ens anunciï que els fills